L'Institut Torre del Palau porta 10 anys apostant per les TIC. S'ha convertit en un centre 2.0 i experimental en molts àmbits. Premiat recentment per l'Associació de Música de Jazz i Música Moderna, avui parlem amb Josep Maria Farràs, considerat un dels millors músics europeus d'aquest estil. Ara farà 10 anys que Sant Cugat va engegar el projecte de les parelles lingüístiques per tal de facilitar l'aprenentatge del català. Les mans per calmar, frenar o estimular l'estructura i els problemes mecànics del cos. Això fa, entre altres coses, l'osteopatia, una medicina cada cop amb més adeptes. Hola, què tal? Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant de l'Institut de Terrassa Torre del Palau. Aquest centre s'ha convertit en referència pel que fa a l'estudi de les tecnologies de la informació i la comunicació. Ara fa ja 10 anys que van apostar per les TIC i els resultats han estat més que positius. L'Institut Torre del Palau va apostar per les TIC, les tecnologies de la informació i la comunicació, fa més de 10 anys. Va ser una iniciativa d'un petit grup de professors qui va veure clar el seu potencial, no només en l'àmbit escolar, sinó també social. Com a aposta metodològica de l'Institut, s'havia de pensar no en el present només, sinó també en el futur. I vam veure que metodològicament tot el tema de treballar amb ordinadors i sobretot la xarxa d'internet representava uns valors i una forma de treballar que és per on aniria el món. Mica en mica el centre es va fer un nom en l'aplicació de les TIC, un fet que no va passar inadvertit per les administracions. És d'aquesta manera com van entrar a formar part de diversos projectes experimentals de la Generalitat de Catalunya i temps després en l'Escola 2.0 del Ministeri d'Educació a l'etapa socialista. Es van també afegir, era evident, era un camí ja natural, a treballar el tema dels ordinadors i anar substituint els llibres en paper per llibres digitals i l'aposta de que un alumne tingués un ordinador. Aquesta mesura es va anar instaurant de forma progressiva de primer a quart d'ESO, mentre que batxillerat és opcional. Tot plegat amb la necessària formació del professorat i de l'alumnat, així com la dotació de recursos. Les primeres iniciatives es van dur a terme en els departaments d'idiomes, llengua i ciències naturals. Aviat també van posar en marxa una revista digital de l'Institut amb la col·laboració de tota la comunitat educativa. Això va implicar que els alumnes s'engresquessin en la recerca de notícies, en l'escriptura, etc. I molt a poc van anar veient que treballar amb ordinadors, ja els alumnes veien que hi havia molts avantatges, hi havia molts esforços, també hi ha perills, però com a línia de centre es va anar apostant per la progressió en el tema dels ordinadors. Mirant enrere, l'equip directiu té clar que el principal encert va ser convèncer la comunitat educativa del valor dels ordinadors en les aules, malgrat les dificultats tècniques i de connexió que es van resoldre en bona part amb l'arribada de la fibra òptica. A més de la utilització dels ordinadors en diverses assignatures i l'experiència en periodisme digital, l'Institut Torre del Palau també ha incorporat l'àmbit tecnològic i la robòtica. Per nosaltres és molt important el fet de la utilització ara mateix de la telefonia mòbil com a aplicació educativa en les aules, que això s'ha vinculat a projectes europeus, com per exemple l'últim amb el Museu de la Ciència de Terrassa. Aquesta experiència la van dur a terme l'any passat. És un projecte europeu creatiu i es basa en acostar el patrimoni industrial de la ciutat al públic més jove mitjançant les noves tecnologies. Els alumnes van desenvolupar una ruta turística per Terrassa per a smartphones i tauletes. Aquest any, una cinquantena d'estudiants de l'Institut Torre del Palau se centren en el desenvolupament d'una iniciativa vinculada al Mobile World Congress. Es diu M-Schools i és un programa que aposta per formar la creació i l'ús de solucions mòbils a diferents centres del país i en col·laboració amb el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Però no és només resoldre el problema amb una app, sinó que és tot el camí que fan al llarg del curs, aprendre a treballar en grup, l'emprenedoria, el contacte empresarial amb l'exterior, tot això és el que al final el camí per arribar fins a l'app, que és el projecte final. Aquests estudiants de quart d'ESO de l'assignatura optativa d'informàtica aprenen a concebre i dissenyar aplicacions per dispositius mòbils que ajudin els ciutadans a resoldre problemes. Ara mateix hi ha idees des d'intentar buscar la ubicació de serveis públics a la ciutat, de comprovar els horaris d'autobusos de diferents línies de la ciutat també,
problemes de dins de l'escola, com planificar deures, avisos que pot donar una app per tal d'estar atent els dies dels exàmens, una miqueta... Són realment problemes que ells tenen al dia a dia. La inversió global d'M-Schools és de 2,5 milions d'euros i es repartirà en els 5 anys de durada del programa, que neix amb l'objectiu de millorar el rendiment acadèmic i reduir la taxa d'abandonament dels estudis. Interessant, perquè mai havíem treballat amb projectes de mòbils i com és el que ara dona sortides, doncs, em sembla interessant. És una cosa que al futur ens servirà bastant i que ara, sincerament, quasi tot funciona amb la tecnologia i les aplicacions per al mòbil, jo crec que sí que ens aniria bé i així saber una mica més d'informàtica. Jo vaig triar l'optativa d'informàtica perquè m'agrada molt la fotografia i vaig pensar que sabent més d'ordinadors i tal, doncs per editar les fotos i aquestes coses, doncs m'aniria bé. M'interessa molt i m'agrada moltíssim perquè és molt diferent en altres classes. O sigui, treballem com una empresa i cadascú treu el millor de si mateix. O sigui, aprenem tot, o sigui, no fa falta tant el professor. Aprenem de tots i entre altres ens anem ajudant i aprenem. És molt interessant. De cara als propers cursos, la direcció de l'Institut Torre del Palau manté la seva aposta per les competències digitals, amb la voluntat que tot el currículum de l'ESO es treballi amb ordinador. Amb tot, són conscients de la importància del paper i que el món digital ha de conviure amb l'analògic en la ja consolidada societat del coneixement. Avui també coneixerem més de prop a un home de jazz. L'Associació de Música de Jazz i Música Moderna ha premiat recentment la trajectòria del trompetista terrassenc Josep Maria Farràs. És considerat un dels millors músics de jazz europeus, però sempre s'ha pres la seva afició com això, un hobby. Als 71 anys i després d'haver tocat amb estrelles internacionals, està més preocupat per aconseguir que la seva botiga d'instruments arribi el 2016 al centenari. El Farràs, el trompetista, fantàstic, és un trompetista doncs, que té unes qualitats innates. A mi el que m'agrada d'ell és aquest punt fresc quan toca el seu timbre, la seva sonoritat. És un trompetista de culte i que, a més, doncs, actualment l'agafa tothom. Aquesta capacitat que té de tocar amb músics consagrats, amb músics novells... És un pioner del jazz. A Catalunya hem tingut la sort que sigui terrassenc. És un trompetista fresc d'idees i que, a més, doncs, bueno, ja dic, és un músic molt eclèctic. És un home planer, humil, vergonyós, però que quan puja a l'escenari i agafa la trompeta, doncs, agafa una magnitud molt diferent. Trompetista número 1. Mira, realment, jo volia tocar el saxo. Llavors, quan tenia 17 anys o així, ja tenia un saxo i d'allò. Llavors em va venir aquest del BIM, que em deia, aquest, ara ja és més gran que jo, aquest holandès, i em va dir, no, necessitem un trompetista, perquè el grup que farem serà de Dixie, o de Jazz New Orleans, que és el més antic de tots, i jo toco el clarinet, i ja tinc un meu amic que toca el trombó, i necessitem un trompetista. I llavors vaig trobar una trompeta per aquí vella i em vaig posar a tocar la trompeta. Llavors aquest senyor doncs, anava a casa seva i es posava discos i ens explicava una mica el que era el jazz. I vaig veure una música de molt color. El jazz té molt color. Vull dir, la música clàssica és, jo sempre ho dic, és molt luminosa, però el jazz té color. Vaig anar al conservatori, vaig fer 2 anys de solfeig, i llavors em van passar ja a fer la primera classe, ja havia tenir 18 anys o 19, i vaig durar una classe només. I llavors, doncs, jo me'n recordo que inflava a les dues, llavors inflava, perquè el Gillespie inflava les dues. I em va venir aquest senyor i em va dir... Bueno, ja tenia quasi 19 anys i dic, hòstia... Però
es va acabar la primera classe i va dir, mira, a ver, ven aquí. Diu, tu no toques mal, perquè tens buen sonido i parece que... Pero yo te voy a enseñar bien a tocar, pero debes dejar, me dijo, que si tocas en un grupo de Jack, la paraula em va dir Jack, que llavors era una cosa, i ja lo puedes dejar, que esto no es música ni es nada. Dije, no se preocupe, no, ja no vaig sonar mai més. Vaig aprendre dels meus grans, el Louis Armstrong, més endavant el Clifford Brown, que eren ja boppers, el Lee Morgan, el Gillespie, el Miles Davis, tots aquests, aquesta colla que van dels 40 als 60, vull dir, que n'hi ha 8 o 10 trompetistes, són els que vaig sentir més, a part dels grans músics, com el Thelonious Monk, com el Charlie Parker, com el John Coltrane més tard, vull dir, tot això va creant un llenguatge i una forma de tocar. Una cosa important, jo sempre ho dic, és la personalitat del músic, vull dir, que hi ha moments que es perd, vull dir, el carisma. Per això, a part de tocar bé, vull dir, el que tens de saber que estàs allà i que en un moment donat controles la cosa i saber que el públic que s'està mirant, que a vegades costa, també, no? Fas una cosa o fas una altra. Jo ja sempre l'he agafat d'una forma molt, no dic amateur, tampoc, perquè també i de tapostos i m'han pagat i tot això, però d'una forma molt, molt com un hobby, no? Des de fa uns anys agafo el que m'interessa més, deixo estar moltes coses, viatges per a Europa i tot això que havia fet molt amb la Vella Dixland i amb altres grups, això ja no... Vull dir que estic una miqueta, no per retirar-me encara, però agafo el que m'agrada més. Sant Cugat celebra enguany el desè aniversari de les parelles lingüístiques amb un projecte plenament consolidat i amb l'objectiu de seguir facilitant l'aprenentatge de la llengua i la socialització en català de les persones que han triat la ciutat per continuar el seu projecte de vida. Hem acabat de matrimoni, Fins a persones que han vingut a... Sant Cugat ha celebrat recentment el desè aniversari de les parelles lingüístiques a la ciutat coincidint amb la presentació d'una nova fornada de parelles. Una dècada de trobades que han consolidat aquest projecte pel qual han passat 575 parelles a la ciutat, en majoria llatinoamericana i d'altres països de la Unió Europea, i 80.000 a tot Catalunya. I les voluntàries són persones que estan allà per ajudar. La dinamitzadora del Voluntariat per la Llengua del Consorci per a la Normalització Lingüística, Lídia Ponsatí, ha destacat que l'objectiu del programa de difondre l'ús del català en situacions quotidianes s'està assolint. L'objectiu del programa s'està complint. De fet, l'objectiu és que les persones que parlen poc català, ja sigui perquè acaben d'arribar o perquè fa temps que són aquí però el seu entorn no és gaire català no parlant, doncs l'objectiu és que aquestes persones puguin arribar a parlar en català en una situació normal i quotidiana. Perdin la vergonya que molts tenen a l'hora d'utilitzar-lo en qualsevol àmbit, ja siguin anar a comprar o anar a un museu o parlant amb el veí de l'escala. Aquesta oportunitat de perdre la vergonya i llançar-se a parlar català és una de les virtuts més valorades pels participants forans, alhora que la possibilitat de conèixer altres cultures i ajudar a la integració és un dels punts més valorats pels santcugatencs catalans. És el cas de la Clàudia i la Flori. El fet de conèixer una persona de fora, d'un altre país, que ve aquí amb la seva cultura, amb les seves coses diferents de les nostres, i el fet de conèixer-la, doncs t'aporta moltíssim a tu. El fet d'ajudar-lo a integrar-se una miqueta més en la nostra societat, en la nostra cultura, conèixer la nostra llengua, conèixer les nostres aficions, el que fem aquí, doncs les diferències que poden haver-hi, és molt enriquidor. El fer les parelles lingüístiques m'ha ajudat molt perquè perdo la vergonya i és això que és molt important per parlar un altre idioma.
Un dels aspectes destacables del projecte és el compromís de diversos comerços de la ciutat per atendre en català les parelles que entrin als seus establiments. És el cas de Josep Maria Navarro, del bar La Musclera, i l'Adrián López, de la fleca Panus Sant Cugat. Tots dos valoren la possibilitat de portar el seu gra de sorra per donar a conèixer el país. Home, crec que és important per donar a conèixer la nostra llengua, la nostra cultura i el que és Catalunya en si. Perquè puguin estar aquí, interactuar amb nosaltres i parlar el català. Aquestes parelles que no tenen el català encara habituat a la seva vida quotidiana i nosaltres l'ajudem una mica que s'incorporen a la societat. Els bars i els cafès no han estat, però, els únics llocs de trobada de les parelles. Algunes, com en Francesc i la Simona, han aprofitat per recórrer el territori, descobrir el patrimoni local i també, és clar, conèixer una altra persona. No només, i això ens hem dedicat a trobar-nos en un bar, no? Nosaltres hem cregut que el fet de poder compartir espais volia dir doncs, anar doncs, a Can Montmany, que vam anar un dia i vam conèixer doncs, una masia del poble, hem passejat pel poble, hem anat a galeries, doncs hem anat a casa meva a veure doncs, el petit hort que tinc i això va permetre conèixer doncs, el vocabulari. El Francesc em va explicar moltes coses de Sant Cugat, de la vida catalana i tu aprendes moltes coses i després al final tu tens coneixes persones, aquesta és també una cosa important. No? Les entitats locals són un altre dels puntals d'aquest projecte que vol implicar la societat civil i bon exemple d'això són els castellers de Sant Cugat. El president dels Gausacs, Santi Casanova, destaca l'eina d'integració que suposa una colla castellera. Que aquesta gent vingui i, a part de conèixer una tradició molt antiga del nostre país, però més que res s'integri dintre de la ciutat i participi en una activitat que se sentiran un mes dintre d'un equip de molta gent. Una de les crítiques principals als catalans és la dificultat amb què es troben els estrangers perquè els parlin amb la llengua del país, el que dificulta la integració d'aquells que estan disposats a aprendre'l. Aquesta crítica de la Iliana contrasta, però, amb la facilitat d'accés a l'aprenentatge de la llengua que, segons la Maria Jesús, tenen els que estan disposats a fer el pas. Jo crec que la gent d'aquí hauria de valorar més la seva llengua en el sentit d'intentar que la gent de fora no se senti de fora parlant català, que se senti integrada. Jo crec que si tu tens interès, és fàcil poder estudiar català i aprendre català. Jo crec que sí, però si tu tens interès. Les corals Veus del Gospel i Cor de Dama, que han aportat la seva passió musical durant la presentació del nou curs del voluntariat, de ben segur seguiran inspirant el compromís de molts santcugatencs per ensenyar i aprendre a estimar la llengua del país. Durant molt temps, en Rafael Merino ha treballat de metge de família al Cap de Vallromanes, però ara es dedica exclusivament a l'osteopatia, una medicina complementària que cada cop comença a ser més coneguda i que posa especial atenció en l'estructura i els problemes mecànics del cos. Les seves eines són les mans, que utilitza per calmar, frenar o estimular els sistemes de funcionament del pacient. Durant molt temps, en Rafael Merino ha treballat de metge de família al Cap de Vallromanes, però ara es dedica exclusivament a l'osteopatia, una medicina complementària que cada cop comença a ser més coneguda i que posa especial atenció en l'estructura i els problemes mecànics del cos. Les seves eines són només les mans que utilitza per calmar, frenar o estimular els sistemes de funcionament del pacient. El que tractem és tot el teixit conjuntiu. El teixit conjuntiu és lligaments, poden ser ossos, poden ser articulacions, poden ser vísceres, poden ser el crani, poden ser moltes coses. La llei principal de l'osteopatia és el que diem la regla de l'artèria, és que als teixits ha d'arribar sang. Si un teixit està comprimit, perquè hi ha tensió, no pot arribar sang. I si no arriba sang, no es produeixen els intercanvis que s'han de produir i el teixit comença a lesionar-se i a fer mal. El mal d'esquena és un dels problemes pels quals més gent acudeix als osteòpates. Hi ha molts mals d'esquena que són produïts per alteracions viscerals. Llavors, jo podria fer un tractament quiropràctic, dic, pues, crac, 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 manipulo totes les vèrtebres, però si el problema està produït per un feix que està excessivament congestionat o un ronyó que ens tiba massa, si jo no arreglo el ronyó aquest, si no el mobilitzo,
al cap de 3-4 dies tornes a estar amb mal d'esquena. També qui confia cada vegada més en aquesta medicina complementària són pares i mares que porten els seus nadons a les consultes d'osteopatia. Precisament en aquesta consulta l'increment d'aquest tipus de pacients ha arribat fins al 25%. De fet, el part pot ser un dels primers traumatismes pel nadó i una de les solucions pot ser recórrer a aquest tipus de teràpies. El nen s'ha d'estrujar per poder sortir. I no només és un, no és un problema de que s'encongeixi i surti, sinó que el cap s'encaixa i el nen fa tot un gir per poder intentar agafar les parts més amples en cada part de la pelvis. Hi ha un moment quan surt el nen també, que és molt lesiu, que és quan ells acaben de sortir, fan una extensió molt forta sobre el pubis de la mare, i moltes vegades, i jo m'ho trobo moltes vegades aquí a la consulta, doncs nens que estan molt bloquejats a nivell occipital, suboccipital, i, bueno, i això ens dona uns problemes. Hi ha nens que neixen amb problemes de tortícolis, de no poder girar, amb malformacions del cap, no? Plagiocefàlies, caps que no són massa rodonets, i sobretot problemes de còlics del lactant. La Yolanda Ferrero, mare d'una nena de 3 mesos, ha recorregut aquesta medicina complementària degut als plors continuats i les dificultats que té perquè el seu nadó pugui dormir bé, i els resultats de moment són força favorables. Esta es la segunda sesión, y de la primera a la segunda he notado una diferencia, al menos duerme por la noche, y por ahora le va muy bien. A ver, tiene sus momentos, como habéis visto, ¿no? Pero antes de que era continuo. Y ahora está como más relajada durante el día y por la noche al menos ya duerme 4 horitas, 5. Hem de pensar que a nivell anatòmic el nervi que inerva tots els intestins surt de la base del crani, o sigui que qualsevol cosa que faci que hi hagi molta tensió, qualsevol problema que hi hagi molta pressió a nivell suboccipital, pot produir una alteració d'aquest nervi, que es diu nervi vago, i que el nen tingui, doncs, més malestar a nivell intestinal, que no toleri tant el menjar o que de seguida o que faci més glopades. O... I tot i que moltes vegades, per por al desconeixement, no acudim a aquest tipus de tractaments, cada cop l'osteopatia agafa més espai, i és que actualment, degut a la crisi econòmica, la gent no vol agafar la baixa i busquen una solució ràpida per al seu malestar. Sí que és veritat que l'efectivitat en el tractament osteopàtic és molt alt. Una persona que ve una lumbàlgia, és fàcil, a no ser que estigui molt complicada, que surti de la consulta bastant alleugerit, amb una milloria que se manté amb el temps, i això, en els temps que corren, amb la gent que no pot estar de baixa, que ha de rendir a la feina, és veritat que desemboca en que tinguem més visites. Abans, que jo estava a la Seguretat Social, doncs, la gent tenia un petit mal d'esquena, s'agafava la baixa 3-4 dies, una setmana, les que volguessin. Ara la gent, els ambulatoris, no agafen la baixa i busquen alternatives. El problema de l'osteopatia, però, és que no està regulada a Espanya i qualsevol podria obrir una consulta d'aquest tipus. Per això és important que el professional on ens adrecem estigui inscrit en el registre d'osteòpates, on tots compleixen amb un estàndard europeu d'estudis en la matèria. És veritat que cada vegada hi ha molts osteòpates, però no tots els osteòpates que es postulen com a osteòpates ho som, o no han fet uns estudis que podrien tenir un estàndard europeu. Fins aquí la setmana del Vallès Occidental. Esperem que us hagi agradat i us esperem a la propera. Que vagi bé.